Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a totes i tots! Aquest és el tercer dels vídeos dirigit a professores i professors en el camí cap a la inclusió i forma part d'un conjunt que us deixa en una mateixa llista de reproducció i que, a més, estan relacionats entre si. A aquest vídeo desenvoluparé les barreres per a l'aprenentatge, què són, per què són importants i quins tipus de barreres existeixen. El fet més significatiu respecte de les barreres per a l'aprenentatge té relació amb un canvi de paradigma. Així doncs, ha arribat el moment de fer un gir. Hem de deixar de fixar-nos en l'alumne i les seves possibilitats i començar a fer una ullada cap a les barreres que limiten el seu aprenentatge. Així doncs, com diu Coral Elizondo a l'article Educació inclusiva, un paradigma transformador, amb aquesta nova concepció no són les persones les que tenen discapacitat, sinó els contextos els que són discapacitats. Us deixo aquest article enllaçat a la descripció del vídeo i us recomano molt la seva lectura. Com que no vull que estendrem massa, a continuació descriuré 7 categories de barreres per a la inclusió que condicionen el procés d'aprenentatge de l'alumnat. En primer lloc, trobem les barreres socioeconòmiques i les barreres d'infraestructura. Aquestes dues categories són senzilles d'entendre. Els problemes derivats de situacions de desavantatge social condicionen l'aprenentatge i per això s'ha de fer un esforç per mitigar aquestes barreres. Sembla increïble que al segle XXI l'accessibilitat física i d'altres similars encara apareixen als espais educatius i s'han de superar. En segon lloc, trobem barreres actitudinals i organitzatives. Entre aquestes barreres que hi podem trobar he de destacar fets com els prejudicis o les expectatives, tant bones com més roïnes, ja que generen desigualtats i barreres per a l'aprenentatge. D'altra banda, qüestions com la ràtio o la manca de coordinació condicionaran també l'aparició d'aquestes barreres. Les barreres sociofamiliars, com la manca de relació de la família amb el centre o situacions familiars que puguen fer preveure desajustos o inadaptacions a l'entorn educatiu, són, sense cap tipus de dubte, barreres per al desenvolupament educatiu positiu de l'alumnat. Si resulta obvi que la manca de comunicació és un problema, la dificultat comunicativa, com per exemple amb l'alumnat nouvingut amb desconeixement dels idiomes, també ho és. I per això hem de tractar d'establir i fer funcionar mecanismes que ens puguen ajudar a resoldre aquest fet. Finalment, l'última de les categories de barreres per a l'aprenentatge són les de tipus metodològic. Així doncs, trobar respostes metodològiques que no afavoreixen la inclusió, la manca també de reforçaments dels aprenentatges o fins i tot una mala organització al procés d'avaluació constituiran de nou l'aparició de barreres que difícilment podran permetre el desenvolupament actitudinal de l'alumnat. Però jo sé que molts us podeu estar preguntant, i com puc saber jo quines barreres s'hi donen i quines no? És a dir, com puc identificar-les? Doncs l'administració ha ficat al nostre abast una eina que ens ajudarà en aquesta tasca, el DEVA, un instrument col·laboratiu per a la detecció de barreres. El DEVA, del que us deixo l'enllaç a la descripció del vídeo, el podeu trobar i descarregar a la pàgina de Conselleria. Aquesta eina se'ns presenta en format d'un full de càlcul, amb una bateria de preguntes que hem de contestar marcant el nivell d'intensitat, des de l'1 fins al 4 de menor a major grau. Les preguntes, a més, s'hi troben agrupades en les 3 grans categories que vam detallar al vídeo de les mesures de resposta per a la inclusió: accés, aprenentatge i participació. Tal com ens indica a les seves instruccions, el DEVA ha estat creat per a la valoració de l'alumnat. És previ a l'avaluació sociopsicopedagògica i s'encarrega de recollir informació sobre factors de vulnerabilitat, barreres per a la inclusió i facilitadors per a aquest procediment. Una volta finalitzat, ens permet obtindre un informe d'AFO, de febleses, amenaces, fortaleses i oportunitats, amb la valoració de les respostes per categories, que ens ajudarà a poder valorar les necessitats de resposta educativa. Us anime ja a fer-li una ullada i familiaritzar-se amb ell, perquè d'ara
endavant, aquesta eina formarà part del procediment d'avaluació sociopsicopedagògica que serà competència de les tutores, tutors i equips docents. I amb aquesta idea finalitza aquest tercer vídeo del camí cap a la inclusió. Podeu, si no ho heu fet fins ara, veure els 2 vídeos anteriors o continuar amb els següents sobre documents i procediments per a la inclusió. Moltes gràcies.